Són com germanes i alhora com un matrimoni. Un matrimoni vell que no té sexe, però a vegades tenen gelos, no? Com aquestes coses. Ai, em pixo, però s'estimen molt, és molt guai. Bueno, tenen una relació poliamorosa, diria jo. El vincle que tenen és molt fort. Són un duo de flipades que han decidit recuperar cançons tradicionals i portar-les a l'actualitat, introduint-hi beats electrònics i la seva màgia a capella. No sé, tenen un llenguatge propi, diria jo. Des que eren petites ja es relacionaven d'aquesta manera així molt intensa. Això jo crec que se'ls hi trasllada o en el seu estil. Quan trobes aquesta harmonia tan bonica de les veus que les han sabut casar tan bé. La salamera se van pero dejan su reflejo. M'han ensenyat a estimar aquest tipus de música i recuperar allò de la meva infància que jo ho tenia en negatiu i que pot ser molt positiu. Si te lo recoges, ¿cómo te queda? Es que recogido te queda muy bonito también, me gusta mucho. La Marta decide mejor suelto. ¿Sí? A mí me gusta así. Yo creo que son dos donas muy complementarias. ¿Te gusta más así? De petites, y eran así. ¡Ah! ¡No tenim vida! ¡No tenim futur! ¡Ah! Ah, clar. Jo les vaig conèixer a la primària, a l'Helena, la més petita, i després la Torre, que va venir a primer de primària, cosa que recordo moltíssim perquè va arribar a la Torre i ho va capgirar tot. I sempre hem compartit molt el grup d'amigues. Amiga en directe, però sense amigues i que volen rodar una cosa amb nosaltres com a personatges. Clar, jo crec que nosaltres les hem acompanyat molt des del primer moment. Puc parlar, jo? No sé si les hem ajudat molt, però jo sí que sento que almenys a elles segur que les ha ajudat a viure juntes i que nosaltres hem estat un suport constant. Hem viscut reunions d'Indian Runners cada setmana. Són dos empollones que han patit un procés de desempollonització brutal. En aquell concert de Dubaries ja no eren aquelles nenes massa empollones. I aquell dia crec que és veritat que tots van fer un clic irreversible. Quan vam arribar estaven tocant i al cap d'uns 20 segons, no?, ens vam anar acostant uns als altres i vam dir que aquestes les fitxem. Sí, m'encanta el rotllo càmera, eh? Handicam. De fet, podríem entrar al baix a la segona vegada que passa allò, saps? Sí. Sí, podria estar quasi media canció sin tener que tocar nada. Bueno, i si no hi ha moltes estrofes abans, vull dir que si ho has de tocar en una estrofa, no passa res, saps? Quan passo prop de la tomba d'un sant. Li tiro pedres pels desitjos que un mes i ara me'n trobaré 100 dels amants n'era un mes.
quan es troben les seves dues veus, generen uns timbres molt, molt estranys, però et sona bé. I potser una mica amb la seva relació passa el mateix. No saps per què s'estan entenent tan bé i exactament què està passant, però veus que és brutal allò. Un dels seus talents més evidents és la capacitat d'adaptar-se a altres projectes sense deixar de fer el que elles saben fer també. Jugar molt bé moltes realitats al mateix temps. Aquesta identitat que és tan fluida és una de les coses que les fa tan úniques. He tingut la sort i el plaer d'acompanyar-les en el procés de produir el seu proper disc. La seva música em transporta en paisatges sonors, on pot portar o bé davant d'una piràmide, o bé enmig d'un riu. Sempre són coses majestuoses i reals. Vale, no, i nosaltres sí. Hem estat assajant una mica la de Nunca per 8, que és aquella que encara mai hem gravat. Vale. Que, bueno, que depèn de com ho veieu, en veritat volem gravar-la. Pues vale, I, I nosaltres teníem algunes propostes de producció, però potser us la cantem i dieu, sí, això, ui, claríssim, mira, jo faria això. Sidechain. Pues... Després ho fem. Uah, creo que estamos semaos, ¿no? Sí. La meva boca és teva, pots devorar-la sense por, però deixa'm la llengua lliure per... Tenen aquesta característica, jo crec, de buscar gent al seu equip i gent al seu voltant com molt proper a elles i molt semifamiliar. Estar rodejades de gent que estimen i que valoren. Gracioso y ojos pretos tú, morenica, graciosica sos, tu morena y yo gracioso y ojos pretos tú. Wampa. Quita el bombo. Sí. Ahora sí, mira. Ah, chulo. Me y en la saneta pullatis anixista y doña me y en la saneta pullatis anixista y doña. Aquest nou disc de les Tarta, crec, sincerament, que hi ha un antes i un després. Me hielas, me hielas, en què m'ho pané. Jo
acostumo a dir que és com cançó de missa i electrònica. La millor manera d'escoltar Tartarrel Helena, sobretot per primer cop, és en concert. Un concert de les Tartarrel Helena és droga. Para filias te comer.